Hola, bones, benvinguts als divendres de queda amb la Déu Empordà. Soc la Iolanda Bustos, cuinera empordanesa, i avui us farem una recepta amb dos grans vins, un del Baix Empordà i l'altre de l'Alt Empordà, però són meravellosos per maridar amb un plat que ens suma una mica a Nadal. Per començar, el que farem és obrir els vins. Sabeu que abans de començar a cuinar és molt important ja tenir el vi escollit, primer de tot, no? I sobretot, doncs això, tenir-lo obert. Començaré amb aquest Camino de Terra Remota, que aquest està a l'Alt Empordà, Sant Climent Sescebes, i realment és un celler que també li tinc especial carinyo perquè justament sabeu que amb la cuina de l'Empordanet hem fet els maridatges que fem amb la Déu Empordà i que cada cuiner, cada restaurant li toca un celler, no? Això és una mica sorts, eh? I llavors a mi aquest any m'havia tocat amb Terra Remota, vaig anar a fer el tast i tot, i pel tema de Covid no vam poder-lo celebrar. I vaig tastar allà tots els vins allà al celler i són increïbles, eh? Vull dir, la Emma, són una parella de francesos, el Marc i la Emma, que tenen un celler espectacular que podeu anar a visitar, que és molt maco de veure, i llavors uns vins també increïbles, eh? Vull dir, són vins ecològics, igual que llavors també us parlaré de l'altre vi que tenim avui, que és el Flow, i que també, a més aquest també és biodinàmic, però aquest ecològic, i a més ho fan d'una manera molt especial, treballen superbé. Tenen la càpsula, aquest té la càpsula de cera, m'entretinc una miqueta més aquí a treure la cera. Aquest vi, el Camino, de fet és un d'aquests que quan el prens te'n recordes, no? I es nota com sabeu aquella sensació de quan vas passejant per una pineda i comença aquell sol d'hivern en què desperta aquella brisa, aquella rosada i aquelles aromes balsàmiques del bosc i una mica del camí? Doncs una mica tot això li trobo en aquesta copa. És al·lucinant, perquè és exactament el mateix que us estava explicant que trobes això amb nas, no? I són aquestes sensacions d'estar en un paisatge, però un paisatge acaronat, no? On trobem totes aquestes aromes balsàmiques i trobo molt aquest punt de sàvia silvestre. A més, també tornem a tenir aquesta farigola. I hi ha una planta que també s'hi nota molt, que és l'aloc, que després us l'ensenyo també, i que també segurament que de seguida la hi trobareu. I punts com de regalèsia també, d'una mica com de garrofa, és superinteressant i ens anirà molt bé per fer aquesta recepta. Mentrestant també el que farem és obrir el Flow i deixarem el Flow obert, eh? Farem una recepta amb magret d'ànec. Magret d'ànec que el farem amb avellanes, que tenim aquí, amb una miqueta de garrofa, amb foie també, amb fetge d'ànec, cireres d'arboç, i llavors també l'acabarem amb aquesta infusió de flors. Per fer aquesta infusió de flors, el que he fet ha sigut simplement posar-hi aigua i posar-hi unes fruites fresques de cireres d'arboç, i hem posat també diferents herbes. En aquest cas hi ha fonoll, hi ha una miqueta de romaní, hi ha una mica de sàlvia, hi ha alguna flor de petúnia també del meu jardí, però és una infusió molt floral que ens lliga molt bé després amb l'altre vi que tenim avui, que és aquest Flow, que té totes aquestes essències florals tan boniques, eh? El primer que hem de fer és polir una miqueta el magret d'ànec. Ens el posem així a sobre d'una fusta i el que fem és treure-li aquesta part del filet, perquè si no després ens saltaria,
i el netegem així i després ja l'utilitzarem, també, aquí no llancem res. I li traiem una miqueta tots aquests tendrums, aquesta part de tel blanca, o així, venen força nets, Aquest magret és de Collverd, que també són d'aquí de l'Empordà. A vegades també li compro també ànec de l'Empordà, també, que són d'allà a Serra de Daró, però vull dir que la carn de l'ànec sempre ha estat molt, molt arrelada també a l'Empordà, vull dir que ha sigut, suposo que per la proximitat amb França o així, però tenim aquí ànec superbo, és una carn molt agraïda per cuinar i que tenim un receptari tradicional molt i molt bo. El girem així. I aquí, que té aquesta capa de greix així més gruixuda, el que farem és treure una miqueta. Li rebaixem com a la meitat. Ens interessa deixar una miqueta, perquè l'hem d'enrossir a la paella i que faci com una mica de crosteta i després ja l'acabarem de fondre a la paella, però ara sí que li hauríem de treure. I amb l'ànec s'aprofita tot, Jo ara amb aquest greix, saps què me faig? Doncs el tallo ben petit i faig uns greixons d'ànec, que després per fer una coca també ens va genial, Acabo de tallar aquí una miqueta també, ja quasi bé ja el tenim ben polidet, i ara l'únic que hem de fer és d'un magret d'aquests que pesen uns 450 grams, doncs en podem menjar 2, llavors farem com 2 racions. I en comptes de tallar-lo així, per la meitat, així, el que farem és, així, longitudinalment, li fem un tall. Li fem un tall així, ben net, i així hem convertit una peça en 2. Doncs agafem la paella, aquí una paella antiadherent, i li posem això, que comenci a estar roent-te. I el que farem serà salar una miqueta aquestes peces de magret. Doncs ara aquí, amb la paella antiadherent, no cal l'oli perquè ja tenim molt de greix, que a més ens interessa que es vagi fonent. I posem aquí els magrets. Només això, només per la part de la pell. Hi ha gent que li agrada el magret una mica més fet, llavors, una mica al vostre gust, jo us deixo a casa vostra fer el que vulgueu. Però a mi m'agrada, això, ben rosadet de dintre, i que quedi una mica cruet de dintre, I el deixem aquí que va fonent. Baixem una mica la intensitat també del foc, perquè tampoc m'interessa que es caramelitzi molt ràpid. El que vull és que es fongui, que vagi fonent una miqueta el seu greix. Això ja tenim gairebé dauradeta la pell i el que fem és preparar una safata que pugui anar al forn, perquè l'acabarem amb un toc de forn, només amb el gratinador, en el forn res, un cop de calor perquè quedin torradetes les avellanes que li volem posar al damunt. Traiem així, mireu, i veieu així que ha quedat com dauradeta aquesta pell, doncs així és com el volem. Sobretot, no llanceu aquesta mica de greix que ha quedat a la paella, que la farem servir després per fer la salsa de cireres d'Arbós. Ara el que sí que toca fer és agafar aquesta... Això és com... veieu, no? Això és garrofa. És la pols de garrofa que vosaltres mateixos també la podeu barrejar a casa si teníeu una miqueta d'aigua o de mantega o d'oli inclús i fer aquesta pasta. I això ens anirà molt bé per enganxar-hi després les avellanes. Agafo aquest magret, me'l poso aquí i l'hem d'untar amb aquesta garrofa, així, pintat així per sobre. Col·loquem aquí també. I ara anem a trinxar una miqueta les avellanes en el morter. Trec d'aquí la fusta i m'agafo el morter.
M'encanta aquesta eina, és que l'abraço, perquè el morter, el que passa aquí dintre del morter no passa amb cap robot, en cap trituradora. O sigui que realment el que aconseguim extreure amb el morter és màgic, vull dir que és algo... I a més aquesta forma m'agrada molt. Llavors aquí el que farem és triturar unes quantes avellanes que a més li incorporarem una miqueta de planta aromàtica. En aquest cas, com us he parlat abans de l'aloc, que és aquest fals pebre, i és aquesta planta que a l'estiu està florida amb flors com blaves i així, és molt xula, i és el Vitex agnus castus, que abans creien, els frares creien que aquesta planta era per baixar la libido, i llavors no, s'ha vist que aquesta planta al revés, saps? Et dona vidilla. I té un gust una mica pebrat i això, que li va molt bé amb el... De fet, per allà a vora, per Sant Climent Sescebes, n'hi ha per molt, n'hi ha molt, per aquí l'Empordà, però té un aroma intens i és molt xulo. I en lloc de pebre, doncs, farem servir aquestes granes, que ara ja està sec, i poso aquestes granes aquí. Doncs l'aroma de l'aloc m'encanta. A més és una planta que per les dones va superbé. Amb totes les que tinguin una mica de problemes hormonals i això, és un gran equilibrant. Llavors aquí l'únic que hem de fer és triturar aquestes avellanes amb l'aloc i li posarem també un xic de sal, així. I les hem de triturar una miqueta, que quedin així a tallets petits, perquè el que volem és que faci com una mica de crocant a sobre del magret. No volem que ens quedi com una farina, que vull dir que s'hi ha de trobar-hi una miqueta el tall al crocant, Bueno, és que quan estàs cuinant amb fruits secs, no sé si us passa a vosaltres a casa, però a la vegada sempre n'entra alguna, el anem tastant. Igual que amb el vi, també. Mentre estàs cuinant has d'anar prenent el vi, anar mirant a veure què et diu i el que et demana, el que sempre dic, a veure què més ens demana aquesta recepta. En aquest cas, no sé si ho he dit abans, però ja tenim garnatxa, tenim cabernet sauvignon i tenim una mica de sirà també. I és ara, juntament amb una mica amb el greix aquest de l'avellana, em fa una volta a la boca, és molt i molt interessant, vull dir, realment ja m'estic emocionant abans de tenir el plat acabat. Ara el que farem és agafar aquestes avellanes i posar-les just aquí a sobre del magret, que quedin com enganxades en aquesta crema de garrofa, així, i en l'altre també el mateix. Ara només caldrà acabar la cocció d'aquests magrets en el forn. L'hem posat en funció de gratinar a 200 graus i només amb 5 minutets estarà. Han de quedar les avellanes torrades i la carn, en canvi, no ha de quedar gaire cuita. Per això, en 5 minuts ho tenim, Mentre tenim els magrets al forn, que no se'ns passin, controlem. Mentre el que faig és posar-me una copeta del flou. Abans l'he obert, però us volia ensenyar això. Va amb tap de rosca. Sabeu que a vegades dona la sensació que un tap de rosca hagi de ser d'un vi dolent, no? Bueno, dolent, a veure, que no tingui tanta categoria com amb el suro. Sabeu que jo soc super fan del suro, mireu, vaig amb el davantal de suro, amb collarets de suro, tot. Vull dir, el davantal me'l fa la Mariona Cultrum, que és suro de Palafrugell, tot, per això que és molt important per nosaltres sempre el suro, no? I fa paisatge i tal, però en aquest cas és un vi jove, és un vi que la Maria i en Goi vull dir que realment des del celler volen que es consumeixi durant aquell any i llavors doncs, no hi ha necessitat de treure-li suro amb una alzina per un vi que no el necessita, no? Llavors és una mica la seva filosofia.
És sota els Àngels, és un lloc que és al Baix Empordà, està a prop de Cruïlles i ben bé és allò la Porta a les Gavarres, no? I és com una clariana de bosc, perquè de veritat que és dels vins més florals que té l'Empordà. És un jove, en aquest cas tenim el Flor del 2019, és un vi natural, és un vi biodinàmic i que me'n poso una mica a la copa, així, i la veritat és que el fan amb un carinyo especial. Són una gent que va plantar allà sota els Àngels unes vinyes que han fet arrels i ells també amb el seu vi, i tenen una filosofia de vida molt i molt maca. És com un verger de flora i fauna que estan flirtejant tot el rato, no? És això, és aquella clariana de bosc florida. Doncs clar, és un vi que és superfresc, que a més, però té una acidesa molt xula, et fa salivar moltíssim. La cirera d'Arbós, la part de les rementeroles, les sàlvies, violetes també, si tingués violetes ara mateix, passa que avui no en tenia al jardí encara, però se li nota molt aquesta violeta de bosc també. I realment et fa la boca aigua. I va molt bé per combinar, sobretot això, amb menjar que tingui certa quantitat de greix, no? Perquè aquesta frescor, aquesta acidesa fa que aquest greix es distribueixi bé i que tots els sabors amb la boca, és que realment ara mateix tinc com una excitació al paladar que és super, que provoca això, no? Provoca aquesta salivació. Fem la salsa, és una salseta molt senzilla de fer, és una salseta feta amb cireres d'Arbós. En el cas que no pugueu anar a buscar cireres d'Arbós, perquè entenc que a vegades algú no s'hi pot acostar al bosc a buscar-ne, podeu fer servir també figues seques, per exemple, que també li queda bé, o la pera d'hivern també li quedaria molt bé. En tot cas, una fruita, que jo crec que amb la carn de l'ànec li queda molt bé la fruita. Llavors, aquí l'únic que fem és posar amb aquest greix que havíem reservat de desgreixar aquest magret, el tornem a posar així en calent i amb aquest mateix greix li posarem aquestes cireres d'Arbós. Aquestes són collides d'allà de la vora on hi ha el celler de sota els Àngels, vull dir que són de les Gavarres, estan plenes ara mateix de cireres d'Arbós. El posarem aquí i això de seguida fondrà. Per ajudar-lo a fondre una miqueta li posarem també una mica de vi. Agafarem en aquest cas un xic de flou i li posem una mica de flou, vull dir que a més li queda bé. Aquí, amb el greix, el vi i les... No me l'acabo tot, que després em vull per taula, Ja farem aquesta salseta amb les cireres d'Arbós. I li posarem herbetes també, perquè aquí vull també que surtin totes aquestes herbetes que volten allà la vinya, Hem de recrear el paisatge. Hi posem una mica d'espígol, hi poso també farigola, alguna flor d'aquesta sàlvia, i aquí tornaré a posar una mica d'aloc també, que és aquesta mica com de pebre, un punt de sal, i ho deixem aquí que vagi reduint aquesta salseta. Aquesta textura seria la bona, que està una mica ja lligadeta, com si fos una gelea, i la reservem ara per acabar el plat. Doncs ara anem a fer aquesta emulsió de foie, que serà el que acompanyarà el magret d'ànec, i el que faré serà com la base per fer aquesta emulsió. I el posaré a dintre d'aquí del pot, directament, sencer, i llavors hi posarem una infusió, que és aquesta infusió que he fet abans, amb unes quantes cireres d'Arbós i diferents herbes aromàtiques. En aquest cas he bullit de la vinya, i que són una miqueta de sàlvia, una miqueta d'espígol també, alguna petúnia, inclús si hi hagués alguna rosa canina, doncs fem això. I ara el que farem és triturar-ho.
Ho triturem com si fos una maionesa, el mateix, Ja tenim la cremeta, que està feta, i ho posem aquí així. Molt bé. I a més, amb això aconseguim aquesta cremeta de foie, que és com molt i molt floral, perquè l'hem barrejada. Sobretot la infusió la tireu calenta, perquè això us ajudarà a que el greix i que el foie quedi amb aquesta emulsió, que si no a vegades en fred es talla. D'acord? Doncs ara ho guardem això, tenim la salsa per aquí, tot a punt per muntar el plat. Ja tenim el magret a punt, 5 minutets, han quedat ben dauradetes les avellanes, mireu. Bé, agafem un plat i aquí ara el que faré és posar una miqueta de la salsa de cirera d'Arbós, aquesta que hem fet abans, que s'han desfet, inclús s'han arribat a desfer una miqueta les cireres d'Arbós. En el cas que no us hi agrada trobar la grana, perquè hi ha gent que potser no li agrada trobar-hi grana i la vol més fina i tal, doncs la passeu una miqueta per al colador, no passa res. Però queda així com una compota i amb el toc del vi i les herbetes li va genial en el magret. Posem per aquí. Llavors aquí només senzillament agafem un magret, tal qual, i el posem aquí a sobre. Netegem una mica. I li posem aquesta emulsió que hem fet tan lleugera de foie. Així, li posarem uns punts tot voltant. I aquí, com us he dit abans, que hem fet com aquest passeig per l'Alt Empordà, pel Baix Empordà, pel camino a la bodega de Terra Remota, que té aquesta muntanya baixa, totes aquestes aromes, aquestes aromàtiques, i llavors tenim tota la part floral també de la part del Baix Empordà, de Cruïlles, del lloc de Sota els Àngels. Doncs he fet una combinació de flors i les posarem una miqueta per aquí sobre aquests punts de foie. Una mica de sàlvia, així, ordenarem una mica. Penseu que el plat ja té aromes florals i herbacis perquè ja els hem posat abans també. Amb cada preparació li hem anat posant. Posem també una miqueta d'aquesta sàlvia vermella. Aquesta la tinc al jardí plantada i és una flor que faig servir molt sovint, que és boníssima. I ara aquí, espera, deixo les pinces i poso aquestes petites que són de cirerer d'Arbós. Sabeu que us dic sempre cirera, o sigui, aquestes, les flors, els fruits del bosc, tot el que feu servir, que sapigueu que són comestibles, perquè també tenim algunes espècies que no es mengen, En aquest plat hi trobem absolutament tots aquests sabors que donen personalitat als vins amb els que estem maridant, perquè hi ha totes aquestes notes florals, herbàcies, de l'Alt Empordà amb el Camino Terra Remota i llavors al Baix Empordà també Cruïlles, inclús utilitzant aquestes cireres d'Arbós, que ens va també, a més, per combinar el magret d'ànec. És un plat que heu vist que és senzill de fer, però té aquesta sofisticació, que el fa molt xulo per fer com a recepta inclús de Nadal. Bé, jo em quedo aquí amb aquestes dues copes de vi entre l'Alt i el Baix Empordà, enflairant paisatge, amb totes aquestes aromes que ens porta també el plat i amb aquest joc que ara disfrutarem a taula. I us espero veure un altre dia, també amb els divendres de queda, amb la DO Empordà i compartir receptes i vins amb tots vosaltres. A reveure!